Què li passa? Es queda amb garrapa. Prova de fer un gol i quan es relluga, el seu cor s'arruga i no es mou del sol. Només quan el vent sota el seu es pica, es mou una mica momentàriament. Algú li ha de dir que és paper d'estrassa i que massa massa quan l'aire és fi. Si ho fes més alt, cal que fa la faria volada que arribés tan alt. Ui, piu, cromet, de paper d'estrassa, per si cas estigués desfet. No hi ha espai, un pas de versos.